Descriuria el nostre projecte com una pàgina web, una plataforma web orientada a població adolescent i jove, en la que poden trobar informació basada en l'evidència científica per cuidar la seva salut a nivell global, la seva salut mental, la seva salut física, i dotar-los d'estratègies més adaptatives per tenir un funcionament globalment més adaptat, més beneficiós del dia a dia. El que ens agradaria és dotar la nostra població adolescent i jove d'estratègies per cuidar la seva salut de manera holística, tant la física com la mental, i sobretot treballar en l'educació emocional i en estratègies de gestió emocional adaptatives i positives per a aquests joves, que entenguin que, per exemple, la tristesa és una emoció sana i normal i congruent en certes situacions de la vida i no la patologitzin, no? I que sàpiguen també com fer front a aquesta emoció i quan aquesta emoció és un problema i haurien de consultar, per exemple, amb un especialista de salut mental. El següent pas que ens agradaria tirar endavant ara en el nostre projecte és incrementar la interactivitat amb l'usuari, perquè és cert que nosaltres a la plataforma web sí que tenim la possibilitat de contacte amb algun professional de salut mental per a resoldre dubtes, però ens agradaria que fos aquest contacte molt més immediat, per a resoldre d'una manera més immediata els dubtes o les consultes sobre salut mental que puguin sorgir a la població jove.